Quanta gent s'implica? Uns quants mil. Som 54 professors que representem a 40 centres educatius que gràcies a la primera que vam vindre a Tortosa i vam sentir les seves paraules, ens vam posar i ens vam implicar amb la Carta de la Terra i amb tots els municipis, i això és el que treballem a les aules. La Carta de la Terra jo la recomano com pot ser un dels documents que avui tindrien que tindre més difusió a totes les escoles i a tots els nivells, no només a les escoles, sinó tindrien que tindre també a l'ensenyament superior, a l'educació superior, des del l'EGO a l'educació secundària, tot, ho dic perquè és realment un document que, i no és perquè jo hagués col·laborat, perquè va haver molta gent, havia Gorbachev, va fer una gran contribució, Steve Rockefeller, Ruth Rubens, havia molta gent, però realment jo crec que ens va quedar un dels documents que són més orientadors perquè són totes les dimensions. No es parla només de la terra, no es parla només de res, sinó que diu, hem d'escollir, comença dient això, hem d'escollir, i us hem d'implicar. No podem només esperar que vinguin les solucions de poble. I això no fa així. Això és el que m'havia dit. Sí. Li regalarem un partit. Que bàrbaro. Però miri, aquí, això és el que aquest any, a les jornades d'escoles solidàries, és el que hem donat a tots els assistents i a totes les escoles de tota la província de Lleida per difondre el treball de la Terra de les aules i al darrere, que és el que es treballa, hi ha tots els principis per saber exactament el que volem treballar a totes les àrees i a tots els nivells. Respecte i cura de la comunitat de dins, integritat ecològica de la terra, justícia social i econòmica, perquè si no aquesta terra s'anirà degradant progressivament. I després democràcia, no violència igual. Al davant hi ha els quarters generals, de fet això ho va fer una professora d'ESO, que va vindre, ho va treballar amb els alumnes i cada principi el va fer els alumnes. I aquí hi ha la seva frase. Sí. Clar, perquè ens van inspirar, ja li dic, en un dia com avui, fa 40 anys, aquí a Tortosa. Que tots segueixin aquest crit. Sí, senyor. Molt bé. Escolta, pues mira, ja que t'endonem això... Bueno, li hem de donar les més coses, ja Ja que em doneu això, jo us donaré este llibre. Bueno, este llibre. Això pots publicar precisament en Stefan Hesse. Stefan Hesse és el que va dir lo implica, i després va haver aquí a Espanya José Luis San Pedro, que va ser que ens va dir al joc, tendréis que canviar de rumbo i nave. I ella vol que vaig publicar això que es diu Delito de Silencio, i que té una introducció que comienza dient la voz que pudo ser remedio y por miedo no fue nada. Pero això diu Delito de Silencio. No tenim que tindre temor a expressar-lo i tal. I acaba en lo poema amb esta frase. Delito de Silencio. Que nadie que sepa hablar siga callado, que todos los que puedan se unen a esto. Y por tanto, yo me dedico a implicar. Sí. Hay que implicar. Serà un honor per tots nosaltres implicar. Aquí una cosa. Sí. Aquest tema aquí, no. Bueno, sí, una cosa, sí. Una cosa. Capítulo 6. Però miri, ara li cal fer més únic.
Miri, ara el fem en braille per vostè, per tots els nens cecs de baixa visió, perquè puguin llegir el conte. Ens ho ha fet Creda 11 Barcelona i fer una foto perquè li hem d'enviar Creda 11 a Barcelona conforme nosaltres lliurem un exemplar al senyor Federico Mayor Zaragoza, però pensi una cosa, que tots els nens de Tortosa, de tot arreu, poden demanar-lo que se'ls lliurarà a totes les biblioteques, a tots els nens, de manera gratuïta. I és el conte en braille de Sota la Càssia, que parla també de la Sí, això vaig veure perquè m'ho va dir. l'escriptor és ell, Jaume Centelles. Sí. Falta la Rita, que no ha pogut venir, que la il·lustradora podia venir. Il·lustradora també magnífica. Aquest conte s'ha repartit a totes les escoles de la província de Lleida i als centres de recursos socials acollides I tots som de Lleida. Taradell, Hospitalet, Agramunt. Molt important, I això què és? és un quadre també fet de la traïdora. Ara ve una biblioteca privada i a vegades se la verda i el vell porta això ara ho dic en sèrio, ho enviaré. No una miqueta ràpid, que hi ha dues visites més. Sí. A Míriam Gillet, que és la jefa de la part de la Terra del Món. Ara, al mes de maig, hi ha una reunió a Costa Rica. Sí, a Costa Rica. Jo també. Feu una fotografia. Aquesta me l'envieu perquè jo li porti li faci arribar a Míriam Gillet. Farem una altra, si de cas. No, però de moment jo li he enviat i t'impliques, de fet impliques. Ah, sí, es veia. Perquè jo precisament el que vull és enviar-li a Míriam Gillet i dir-li, jo no hi aniré, ara ja no faig viatges llargs, així per així, faig de quan en quan, però li diré que perquè no m'estic. Bueno, le dice que eso Bueno, ara li regalarem això perquè no pot ser que no vagi igual que nosaltres. Ja ho sé. No, però ara ho dic que aquest estiu me'l posaré. Perquè a més és un títol ja vull dir que m'encanta. la llibreta decorada amb els colors de l'implicat perquè ja no tinc totes les seves idees que tinc i per ficar una escalment o un gol. O sigui que això m'obliga a escriure encara més. Bueno, deixem. Ja que ben Maria està, eh? Sí, està això, ja. Bueno, Nosaltres hem fet ara per Sant Jordi, els de llibre i les rodes. Bueno, ara que per Sant Jordi, cada any ho fem per Sant Jordi. Els de llibre i les rodes, doncs... o sigui que el 23 D'abril. La setmana que ve. Setmana que ve. Perquè et dic que vostè...
Això és una costum que té bona. Ha de pillar. I al final és la llei, perquè és el ciutadà. És el Ja no puc afegir més coses que la carta de la terra. Sí que es pot treballar. Però només hi ha ja no podem avançar perquè s'està deteriorant. I això és potencialment injustícia. Tenen una responsabilitat addicional que encara hi ha una prèvia. Està explicat en molts dels autors de la Carta de Reus i se concentra en tres coses. L'extrema pobresa. Dos, el medi ambient i tres, l'amenaça nuclear. Ho diré perquè de la Carta de Reus ja es comença a dir la humanitat ara té que elegir el seu futur. I això ara ho hem de tindre d'acord? Això té 0 anys i m'ha deixat.